L'any 2022 serà per a l'Etno, el seu bon accident d'Etnologia, jo crec que un any apassionant, no sols per als visitants, sinó també per als treballadors del museu. Estem preparant 4 exposicions de producció pròpia. La primera serà en el mes de març, Tresors amb Història, que es fa conjuntament amb el programa d'Apunt. Després, per al mes de juny, farem una exposició sobre el Corpus, no centrat en la ciutat de València, sinó en la capacitat que ha tingut el Corpus de la ciutat de València d'irradiar a la resta de pobles del país els seus corpus. Després seguirem amb una exposició que parlarà sobre el Llevant Unió Esportiva, portarà per títol de Granotes, de Palmeres i Gats, que parlarà dels orígens d'este club. També, conjuntament amb la xarxa de museus etnològics locals, farem una exposició que estem treballant ja fa un any, que esperem concloure-la a finals del 2022, sobre cultura popular i sostenibilitat. En altres terrenys, per exemple en col·leccions, serà molt significatiu anar consolidant la col·lecció que començarem l'any passat sobre les restes materials de les excavacions de les fosses de Paterna, les restes que estan eixint dels afusellats en els anys 40 pel règim franquista. És una col·lecció que enguany esperem continuar consolidant-la i seguirem també a fer les activitats com per exemple Espantalport de la Biblioteca o l'Endomúsic i consolidant l'arxiu fotogràfic. Jo crec que serà un any replè d'activitats que serà, com deia abans, apassionant i espero que també divertit per a visitants i per a nosaltres.